Diuen que entrarem en una normalitat diferent. Això encara no sé gaire bé què vol dir. Mentrestant escoltem el poema. Com cada abril, els falciots xisclen i giravolten. Les orenetes han començat a vestir els nius. Els arbres engalanen les seves branques de verd nou. Els rosers han florit, però orfes del perfum de Sant Jordi. Res tornarà a ser igual. Una situació ben diferent, llegit en un mur. No podem tornar a la normalitat, perquè la normalitat era el problema. Al petit rebedor de casa res és igual. En un racó unes sabates viuen isolades. El penjador resta buit, els abrics han estat confinats al balcó. Les mascaretes pengen en un lloc segur. La caixa dels guants i el desinfectant de mans presideix el moble de l'entrada. Res és igual, res tornarà a ser igual. Caldrà fer nostra aquesta nova i evident realitat.